que ya reivindicábamos hace bastante tiempo y bueno, tenemos que agradecer la sensibilidad que ha tenido la administración en este tiempo que estamos para poder hacerla, un poco para revitalizar la zona de Par del Ayar. Pues a ver, en esta zona ahora, bueno, hablábamos antes con Par del Ayar, con los comerciantes, de que sí que hay que revitalizarla un poco en cuanto a la imagen de la avenida y hacer algo para poder un poco revitalizarla y atraer un poco más de público hacia la zona. Jo represento la família Serra i en aquest cas els representants de la part oberta, el Port de la Llar. En aquest moment no solament el Port de la Llar, sinó totes les empreses necessiten tots els recursos i ajudes i recolzament per part de l'Ajuntament. Agrair profundament i aplaudir les actuacions que per part de l'associació de veïns del propi Parc de la Llar, que en aquest cas mai millor dit de l'Ajuntament, els seus tècnics, etc., és una mesura que en aquests moments, amb el temps que estem, amb la crisi que hi ha, haver fet i haver pogut consolir, encara que sigui una expressió d'altament, com diríem, ho necessitàvem molt. Això per nosaltres ha sigut fantàstic, ho hem d'agrair molt i molt. No solament això, sinó que a més, a part de que revitalitzarà amb la seva mesura les ventes o no, és que és una mesura important de seguretat que s'ha vingut aquí, perquè en un lloc que la gent havíem d'anar a girar molt lluny d'aquí, però la gent no fèiem cas i se la jugaven i hi havia molts accidents. I això també s'ha de tenir en compte. I ho agraïm profundament. Sembla ser que hi ha com una mica, en general, de revifada, amb aquest moment d'aquesta paraula que ningú vol sentir, i les botigues o comerços especials, si es volen dir d'alguna manera, que estem a l'exterrani de les ciutats, també tenen la seva pròpia personalitat, un lloc dins de la societat, i sabem que si ho fem d'alguna manera hi ha una unió, etc., funcionem. Hi ha gent que ja vol venir, petites locomotores, hi ha moltes empreses que necessiten vendre per la construcció, vendre per la llar, vendre per vestir, vendre per mobles, i això revitalitza una mica. Doncs considerem que a més fem accions, tenim postos, tenim trànsit, segurament que vindran molt més. Sí, efectivament, doncs ja des fa molts anys, tant l'Associació de Comerciants del Parc de la Llar com l'Associació de Veïns doncs, reivindicaven aquest nou vial, que en definitiva el que ha de fer és millorar l'accés aquí a la zona comercial i de comerç del Parc de la Llar. De fet, aquesta obra estava integrada dintre del projecte del pont del carrer Itàlia, que és un projecte que està fet, que està redactat i està aprovat, però que ara mateix doncs, pel motiu econòmic doncs, no està prioritzada, però el que vam fer és separar aquesta petita actuació que estava integrada dintre d'aquest projecte més ampli i fer-la doncs, per prioritzar el que ara mateix toca, que és doncs, donar facilitats als emprenedors i doncs, no posar traves a sectors com aquest, doncs, que en aquests moments també ens han d'ajudar a sortir de la crisi. Exacte, fins ara doncs, els accessos eren complicats, no? Tots els vehicles que pujaven per l'Avinguda de la Vallès doncs, havien de fer una volta bastant complicada, però que es tractava de posar les màximes facilitats doncs, perquè l'accés fos fàcil, ràpid, i en definitiva doncs, la gent no hagi de donar voltes, no? Sinó que en l'àmbit possible puguin accedir a aquest sector. Bé, és un projecte que també és llargament reivindicat, és un projecte doncs, que fa molts anys que tant l'Associació de Veïns com també els comerciants demanen. El projecte està aprovat en el projecte del govern, està consensuat, i l'únic que és que ara mateix doncs, el seu cost l'any que ve doncs, no el podem posar, però sí que la voluntat és en els propers anys que els temps siguin millors, siguin una de les primeres inversions doncs, que es tirin endavant a la ciutat. En aquest moment doncs, estan fent el Carcovets, estan fent el carretó de Rubí, però un cop doncs, passem aquests projectes d'inversió, doncs, els que vindran després serà aquest. Ara no es pot concretar si serà d'aquí 2 anys, 3, però són dels propers que farem. Sí, en principi és un municipal.